El reconeixement forma part dels 5 actes relacionals que també treballem al programa Connecta't. I nosaltres diem que és el bàlsam, és la vareta màgica que fa que tot reguli, que tot flueixi i siguem capaços de tenir unes relacions positives per aconseguir aquells objectius, aquells somnis, aquells reptes que ens hem proposat dins el programa. Quan algú et reconeix, et fa visible. Hi ha moments de la teva vida que ets invisible i quan algú et dona el seu reconeixement ets plena presència, per tant, ets visible al 100%. Estàs reconegut, estàs visible i, per tant, el següent pas és identificar la teva xarxa de relacions. Identifiques quines persones són necessàries per aconseguir el teu objectiu i el teu repte que t'has proposat des de l'inici del programa Connecta't. Hi ha persones que ja estan a la xarxa i hi ha persones que segurament hauràs d'incorporar a la xarxa. I, finalment, hem creat un pla d'acció en el qual és com un resum de tot el programa on es recull la consciència, el reconeixement, la visibilitat, les xarxes, per fer el primer pas cap al teu somni. No deixis que t'ho expliquin, connecta't!